jornada inspiradora que ha permès a tothom que hi ha participat de conèixer una mica més l'economia del bé comú, però sobretot també de relacionar-la amb la persona, no? I d'entendre que l'economia són les persones i que les persones som sentiments, som espiritualitat, i això ens ajuda a entendre i a seguir el camí de l'economia del bé comú. La veritat és que he estat sorpresa positivament i favorablement. Ha vingut molta gent i veig que la gent està molt per la labor, no? I hi ha molta cosa per fer, però jo penso que és un discurs que pot quajar perquè és de sentit comú. Hem de recuperar molt d'aquests valors humanistes, no? Enfront de tot el que és el món del mercat, no? I de l'economia supostament real. Jo crec que la jornada ha estat molt bé i crec que s'han vist ben definits els tres àmbits. Primer la part més personal, després la part més social i després ja la part més territorial, no? Crec que ha sigut participativa, bastant dinàmica. Lo que queremos hacer es, con esta jornada es el punto de partida para que el año que viene podamos hacer una jornada que sea mucho más visible el movimiento, que se haga difusión de todas las experiencias que se están llevando a cabo y no solamente eso, incorporar nuevas experiencias que se están realizando ya, darle una mayor difusión al movimiento y poder captar a personas que quieran colaborar con nuestra asociación, ¿no? Para poder difundir los valores de la economía del común. Poniendo las necesidades humanas en el centro del pensamiento, vamos a intentar ponerle un poco más de corazón a nuestra actividad. Vamos a cuidar las unas de las otras, vamos a pensar en el impacto que tienen nuestras acciones y sobre todo a la hora de crear un cambio global como que es el que necesitamos, como ciudadanas y como representantes de administración pública vamos a empoderarnos las unas a las otras para trabajar juntas en lo que sea que queramos hacer que tenga sentido en nuestro territorio. El que he pogut participar m'ha semblat molt interessant. També molt interessant aquesta simbiosi que s'ha intentat fer entre el moviment de ciutats en transició i de l'economia de ben comú, perquè crec que realment establir aquests ponts entre molts moviments que s'estan donant, no? En comptes de que cadascú vagi per la seva banda, igual que la universitat, organitzacions, etc. No? O sigui, empresa, i que realment es creï un grup de treball important, que és una mica el que pretenem per impulsar des d'aquí també l'economia del bé comú. La economía del bé comú pot ayudarnos a conseguir que el sector privat pugui augmentar el seu retorn social i ambiental en la seva activitat econòmica, ajudant amb les eines de medició de valor, amb noves estratègies organitzatives o de rendibilitat. Per tant, nos ha de ayudar a conseguir que el sector privat que vol pugui aumentar el seu retorn social y ambiental. Estoy encantada de haber venido a las jornadas. La verdad es que conocía la economía del bien común, pero para mí ha sido un redescubrimiento. Tengo muchísimas ganas de indagar más y de continuar creando sinergias con muchas de las personas y entidades que están presentes. Así que por mi parte, mucho agradecimiento. I veure altres àmbits de l'administració que també estan treballant en el mateix sentit. Lo de la xarxa evidentment és una de les coses claus i hem d'agrair molt a l'Associació Catalana del Bé Comú que treballi en aquest sentit. Paint the skies.